Un dels grans trets diferencials del Club Vòlei Olot és la seva unió dins de tots els equips, i el cadet B n'és una bona mostra, un equip unit i amb un caràcter competitiu. Nosaltres tenim dos punts que són molt forts, que és un bon rotllo dintre l'equip, que està molt bé, i el segon punt és que juguem amb un sistema molt senzill però molt organitzat. Llavors ens permet que, bueno, els resultats són els que són, que no hem perdut cap partit, i bueno, de moment molt bé, molt content, els nens s'ho passen bé i seguir treballant, i ja sé que vam aquest any invictes. Sens dubte, aquest grup és una de les sensacions dins del club, perquè tot i jugar a la darrera categoria, la preferent, i no tenir opcions de pujar per incompatibilitat amb les juvenils, les jugadores entrenades per Marc Busquets estan invictes en aquesta temporada. Ho han guanyat tot, i de manera inesperada, acabar la Lliga sense perdre és el gran objectiu del curs. A principi de temporada no era un objectiu, no perdre cap partit, està clar, però ara ja aquí som, hem jugat contra el segon a casa, a fora, els hem aconseguit guanyar, ara les nenes en tenen ganes i poder seguirem per acabar la temporada sense perdre cap partit. Aquest dissabte al migdia l'equip va derrotar el Cubelles per 3-16-0, sense donar opció al rival i exhibint un vòlei senzill, amb un sistema bàsic i amb les idees molt clares. El B no és l'únic equip cadet que enguany està en plena forma, ja que el cadet A només ha perdut un partit en tota la Lliga i ambiciona a recuperar la primera divisió perduda la temporada passada. L'altre cadet també, bueno, l'any passat vam baixar de categoria a nivell de cadet i juvenil, llavors els dos cadets que han pujat són molt forts i ens hem trobat amb aquest problema entre cometes, que ens falten partits molt competitius, però bueno, clar, també si les nenes estan jugant molt bé, no els hi podem demanar més. Veurem si els dos equips de base del Club Vòlei Olot aconsegueixen els objectius de competició. El que està clar és que el caràcter i la filosofia que desprenen els sèniors del club és el mateix que el que es pot apreciar als seus equips de base.